Si necessiteu més dies de préstec dels vostres documents, teniu l'opció de renovar-los. Per poder renovar, podeu trucar per telèfon a la biblioteca, anar presencialment o renovar des de la pàgina web. En aquest tutorial t'explicarem de forma molt senzilla com es fa. En primer lloc, heu d'accedir a la pàgina de la biblioteca virtual. A la part dreta trobareu l'opció de tràmits en línia. Cliqueu en l'apartat de consulta de préstec i accedireu directament al meu compte. En aquesta nova pàgina haureu d'escriure el vostre número de còdic de barres del carnet de la biblioteca i el PIN, que serà la data de naixement si no l'heu canviat, i clicar Entrar. Ara apareix el llistat de tot el que teniu en préstec i la informació dels documents. A la part de dalt teniu les opcions de renovar tot i renovar seleccionats. Si voleu renovar tot, heu de clicar en aquesta opció. I si voleu només renovar alguns documents, us heu de posar a la part esquerra del títol, marcar el quadradet i renovar seleccionats. Els documents es renovaran sempre i quan no s'hagin exhaurit el temps de préstec, no estiguin reservats per un altre usuari o hagueu superat el màxim de renovacions, que són 3. D'aquesta manera ja estaria feta la renovació dels vostres documents i veureu la nova data de retorn. També, si teniu alguna reserva feta, des d'aquesta mateixa pàgina les podeu consultar. Només heu de seleccionar l'opció Les meves reserves i apareix el llistat amb els documents que heu reservat amb tota la seva informació. A la part de dalt també teniu l'opció de cancel·lar tot, si no us interessa cap reserva de les que teniu fetes, o cancel·lar els seleccionats si només voleu cancel·lar alguna de les reserves. El procediment és el mateix que les renovacions. Heu de marcar el quadradet al costat del títol que voleu cancel·lar i clicar en Cancel·lar seleccionats. A continuació, heu de confirmar la cancel·lació. Una altra opció molt interessant és l'historial de préstec, ja que activant aquesta opció tindreu un llistat de tots els documents que heu agafat en préstec. És una eina útil per si teniu algun dubte a l'hora de recordar si ja heu agafat en préstec algun títol anteriorment. En el moment que no us interessi aquesta opció, la podeu desactivar. Un cop fet tots els tràmits, no us oblideu de desconnectar la vostra sessió. Esperem que aquest tutorial us hagi servit d'ajuda per poder fer els tràmits d'una manera fàcil i còmoda.